El ple ha aprovat per unanimitat exigir a Mina d'Aigües de Terrassa que faciliti tota la informació sobre el servei de l'aigua a la ciutat i advertir l'empresa de les conseqüències en cas d'incompliment. El ple també ha acordat constituir la Comissió de l'Aigua abans de finals d'any. El tràmit ha tirat endavant amb el vot en contra del Partit Popular amb cinc acords més d'una mateixa proposta de resolució que garanteix la correcta reversió del servei de l'aigua a l'Ajuntament. A banda dels diferents posicionaments polítics sobre la concessió a una empresa privada o la municipalització del servei, la proposta ha volgut donar resposta als recursos interposats per Mina i al qüestionament de la figura del comissionat Joan Calla que Mina fa unes declaracions en què, efectivament, o si sigui, no només diuen que no han donat tota la informació, sinó que diuen que no la donaran fins que no acabi la concessió, desautoritzen la figura del comissionat i no admeten que la titularitat del servei sigui pública. Per tant, tenim en un acte de clara, de clara rectificació a les declaracions que el senyor alcalde havia fet anteriorment. I, per tant, li demanem que hi hagi un canvi d'actitud amb aquestes, amb aquestes situacions. El problema ha estat la indefinició de bona part de les formacions polítiques avui aquí representades, entre elles el PSC i aquí sí que excloc a la TEC, sobre quin ha de ser model de gestió en la prestació d'un servei públic, com és en aquest cas el subministrament de l'aigua, que és de competència municipal. I no hi ha moltes opcions, hi ha dos models de gestió d'un servei públic. L'aigua, i que s'ha de gestionar des de l'òptica sempre, sempre, de l'interès col·lectiu, que és el que hem vingut nosaltres a defensar. El que no podem permetre és que ens ensenyin les dents amb un recurs judicial que posa en dubte el nomenament d'un expert que hem consensuat 26 dels 27 regidors que estem sentats en aquest ple. Se trata de defender los intereses de ciudad, que son los intereses de todo, de no aprovechar las circunstancias eh, para hacer partidismo porque la propuesta y la defensa de los intereses de todos los ciudadanos va mucho más allá de eso y de encardinar el debate realmente donde el, el debate tiene que ser efectivo, que es en la Comisión del Agua. Realment, quins són els inconvenients del sistema actual? quines són les seves limitacions i, sobretot, quina serà la factura que s'haurà de pagar amb aquell sistema que acabem nosaltres decidint què és el millor. Penso que realment, i torno a parlar el mateix que es deia abans, o que deia jo abans, aquí el que realment interessa i importa és l'interès de la ciutadania. Aquest Ajuntament eh, és sobirà per a prendre una decisió i no es pot qüestionar en cap cas que és la ciutat de Terrassa i aquest ple la representa la titular del servei. Sense entrar, sense entrar en el debat ideològic que donades les circumstàncies actuals en les que l'empresa concessionària Mina ha fet públic avui mateix eh, que no reconeix a l'Ajuntament de Terrassa com a titular del Servei de l'Aigua i que presenta un recurs de reposició contra el nomenament del Comissionat de l'Aigua, el senyor Joan Gaia, emplaçar-nos per deixar el partidisme polític de banda i fer l'esforç de cercar un mínim comú denominador. L'alcalde ha tancat el debat per aclarir posicionaments i reformar el compromís del govern amb la ciutat davant d'aquest tema. Del senyor Joan Gaia, lamentem i lamentem profundament que la concessionària del servei s'hi oposi, ja que pensem que tot i les declaracions en sentit contrari, aquest fet pot afegir una dificultat més el procés de liquidació de la concessió i definició del futur model, expressar el nostre respecte al dret que té la concessionària a fer les accions que considero oportunes, com qualsevol empresa, com qualsevol entitat o persona, mitjançant els instruments i les eines que les lleis democràtiques posen a disposició de totes i de tots. Però també l'Ajuntament, en base al que determinen les lleis i la mateixa ordenança municipal de, del servei, té un posicionament clar al respecte igualment conegut i contrari als de la concessionària. I tenim el compromís de la concessionària per escrit que seguirà facilitant la informació necessària per la liquidació de la concessió. I en el cas que no arribi, com deia, doncs, eh, hi ha els, les vies, els mecanismes jurídics per tal d'exigir de, eh, exigir a la concessionària que ens traspassi aquesta informació. Ens hem compromès a realitzar una consulta ciutadana sobre l'aigua a partir d'un procés d'informació i debat ciutadà seriós i rigorós, a que l'aigua sigui el 100% de la ciutat i sota el govern de l'ajuntament. L'alt contingut de propostes presentades pels diferents partits polítics ha fet que el debat del ple de novembre s'hagi allargat fins a altes hores de la matinada. Per aquest motiu i en previsió dels temes pendents de tractar després de l'aprovació d'aquest punt sobre mina d'aigües, la sessió s'ha aturat un moment per plantejar entre tots els grups la seva continuïtat. Finalment, i passades les 12 de la nit, el ple s'ha reprès per debatre la resta de propostes i punts previstos. Dació en pagament retroactiva, lloguer assequible, aturar els desnonaments, mobilitzar els habitatges buits en propietat dels bancs i garantir els subministraments d'aigua, llum i gas. Aquestes són les cinc mesures que la plataforma d'afectats per la hipoteca ha reclamat als diferents partits polítics que assumeixin en la seva tasca a l'Ajuntament de Terrassa i que incloguin en els seus programes electorals de cara a les eleccions del proper 20 de desembre. La PA ha qualificat d'inadmissible que encara no s'estigui aplicant la llei de l'habitatge aprovada pel Parlament de Catalunya. Ha reclamat desenvolupar les eines necessàries per garantir aquest dret, exigir als bancs que compleixin amb les seves obligacions i fer un pas més enllà en la normativa catalana per incloure les cinc mesures en una futura llei reguladora del dret de l'habitatge a Espanya. Y no nos digan que no compete a este Pleno posicionarse. Es importante, una vez más, lo que diga este Pleno y todos los otros, porque ustedes son los cargos electos más cercanos a la gente y los ayuntamientos son los que reciben el primer impacto y tienen sus servicios sociales colapsados. Además, muchos de ustedes pertenecen a partidos que se presentan a las elecciones generales y que aspiran a estar en el Congreso. La sociedad civil ya ha dicho, por activa y por pasiva, que las políticas estatales han sido incapaces de abordar la emergencia habitacional y de garantizar el derecho a la vivienda. Por eso es importante que se posicionen e insten al futuro Congreso y Gobierno a abordar políticas públicas con voluntad de solucionar la emergencia habitacional y garantizar el derecho a la vivienda digna. La plataforma d'afectats per la hipoteca ha intervingut al ple en l'àmbit de participació ciutadana, però la seva petició s'ha debatut en la sessió gràcies a que l'han presentat com a proposta de resolució als grups de Terrassa en Comú, Esquerra Republicana de Catalunya, Moviment d'Esquerres i la CUP. Tots els grups hi han votat a favor excepte el Partit Popular i Ciutadans, que s'han abstingut. Els populars consideren la proposta d'àmbit supramunicipal, defensen que és l'administració la que ha d'actuar com a proveïdor d'habitatge públic i ha fet una crida per a una major coordinació entre administracions. Tot i que sí compartim la finalitat de fons de la proposta, que és garantir i facilitar l'accés a un habitatge digne per a tothom. És un dret bàsic. Ho compartim, ho defensem i ens tindran al seu costat en aquesta línia o les mesures concretes que fan referència, i aquí sí que s'han fet a la intervenció, per garantir els subministraments bàsics. Essencial, tot el nostre recolzament i allò que estigui a les nostres mans també ho traslladarem als nostres responsables. Però la proposta s'ha de valorar en el seu conjunt i en aquest sentit ja he dit que moltes de les mesures que es plantegen no les compartim i el que es planteja no es pot decidir des d'aquest ple. Ciutadans, para la seva banda, tot i estar d'acord amb el plantejament de fons de la paz com el Partit Popular, no comparteix la demanda que la dación en pagament sigui retroactiva. Porque consideramos que sería un riesgo que una nueva ley autorizara a todos los actuales deudores hipotecarios con carácter retroactivo y sin distinción a liberarse por completo de sus antiguas deudas hipotecarias, obligando a aceptar la dación en pago de los inmuebles hipotecados con efecto liberatorio, pleno y qualquiera que sigui el valor electoral de l'immueble. La resta de formacions hi han votat a favor. Nosaltres hem llegit totes les mesures, veiem que són mesures, mesures coherents, i no només que són coherents, sinó que van... L'únic que estan fent al final és sol·licitar el compliment de drets bàsics i fonamentals. I per tant, diem clarament que sí, que sí que les defensarem. Tot el recolzament a la mesura, i malgrat sí que és veritat que nosaltres l'únic que podem fer és elevar aquesta crítica a institucions superiors que sàpiguen que des del grup de Convergència Democràtica i suposo que des de l'equip de govern estem totalment d'acord amb les 5 mesures que vostès proposen. Esquerra Republicana i el moviment d'Esquerra es dirà sí, però dirà sí amb escepticisme. Per què? Perquè la missió per part d'un representant d'Esquerra en aquest ple és la de convèncer quantes més persones millor de que eh, la única solució per a la gran majoria de problemes que pateix aquest país és la independència de Catalunya. Quan defensem la independència de Catalunya no la defensem eh, per cap bandera ni per quatre barres. La defensem perquè el Parlament de Catalunya ha fet l'única llei eh, de vivenda de l'estat espanyol. Estem aquí després de 624.690 processos d'execució hipotecària, estem aquí i la pasta aquí després de 379.954 desnonaments i estem aquí amb una situació d'emergència i vulnerabilitat eh, habitacional que ens hauria de replantejar moltes coses. La solució està en el que vosaltres porteu aquí, fer una nova llei d'habitatge que reconegui un veritable dret de l'habitatge. Nosaltres l'assumim, la presentem, estarem amb vosaltres. Nosaltres lluitarem perquè els programes electorals de partits propers a nosaltres ho tinguin a l'agenda. Ho estem fent. Pensem que la deixió en pagament només serà i serà retroactiva. Amb motiu de la intervenció de la PA, que ho ha hagut de fer a través de l'entitat Casa Argentina Martín Fierro, diversos grups han demanat un canvi en el reglament de participació ciutadana per fer més fàcil l'accés de la ciutadania al ple. Vosaltres El 23 de juliol d'aquest 2015, el ple de l'Ajuntament de Terrassa aprovava l'adhesió a l'Associació de Municipis per a la Independència, l'AMI, presentada conjuntament per Esquerra Més, Convergència i Unió i la CUP. Passats cinc mesos, i tenint en compte el moment polític que viu Catalunya, Esquerra Més es qüestiona fins a quin punt l'adhesió és o no una realitat, si es queda en un gest simbòlic i si l'Ajuntament n'ha pagat la quota corresponent. El debat generat per la proposta republicana ha tornat a posar sobre la taula les circumstàncies de l'adhesió de Terrassa a l'AMI, amb el vot estratègic i sí facilitador del PSC i la posterior entrada a l'equip de govern de Convergència. Si bé, el Partit Popular subratlla que els resultats de les darreres eleccions autonòmiques mostren que a Terrassa i a Catalunya no hi ha una majoria independentista. Des de Ciutadans es convida als regidors socialistes a ser valents, a trencar el pacte amb Convergència i a votar no a la proposta. La a l'AMIC comporta el pagament de, per part de l'Ajuntament de Terrassa del pagament d'aquesta quota, però clar, seria una quota si es pagués, i per tant aquí s'estaria executant el fet il·lícit, que serviria o que estaria servint, sembla que no perquè no s'ha fet, pel finançament d'una entitat als objectius de la qual no són conformes amb la legalitat vigent i no tenen relació amb competències pròpies municipals. Acompanyen-nos que jo crec que, que tindran un bon rèdit de l'hora en adelante tenint en compte que vostès podran dir que han votat que no i podran exercir aquesta espècie d'esquizofrènia de d'estar de però no estar i de no pagar cuando todos els cuando cumplir precisamente los estatutos de la AMI implica participar, pagar, poner carteles en las rotondas y ustedes pues a lo mejor no lo van a hacer. La CUP ha donat suport tot i fent incis en la que consideren una adhesió condicionada per un pacte polític entre dues formacions. Condició que també han lamentat des de Terrassa en Comú. A ningú se li escapa que l'adhesió a l'AMI eh, per part d'aquest Ajuntament forma part d'un pacte polític i per una banda, m'agradaria saber si som o no som membres de ple, dret d'aquesta associació i si ho som i no estem pagant la quota, aquesta, aquest import que ja se suposava que estava contemplat, a on està sent destinat. Recordeu que la votació de l'AMI és la votació del famós sí facilitador. El sí facilitador passarà a la història, jo crec, de manera injusta, perquè hi ha una cosa millor que el sí facilitador, que va ser el posterior al sí estratègic. El sí estratègic era aquell en el qual el PSC votava diferent al ple de l'Ajuntament que al Consell Comarcal, en què el PSC votava quelcom que es contradia el seu programa, votava quelcom que reconeixia de fet que no hi estava d'acord, però un vot estratègic. Llavors, tots tranquils. Era, evidentment, per justificar el pacte entre el PSC i sí. CiU. Davant el dubte si Terrassa està o no dins l'AMI, des de Convergència la resposta és clara. No confonguem a la gent, no diguem que l'obligatorietat de pagar aquesta quota fa que estiguis o no estiguis. Haurà de ser l'organització la que digui que realment ets membre o no ets membre. I jo puc dir-los a vostès que jo aquesta setmana he parlat amb el president de l'AMI i m'ha dit que puc dir aquí avui dues coses. Que efectivament ens hem reunit tres vegades per parlar de no pagar la quota, que s'està parlant i que s'haurà de parlar i decidir-ho, evidentment, amb una executiva de l'AMI, però que nosaltres som membres de ple dret de l'AMI a diferència del posicionament favorable que van mostrar el passat juliol. El PSC ha votat ara en contra de la proposta d'Esquerra Més. Els socialistes justifiquen el seu anterior vot favorable a una adhesió que havia de ser de caràcter simbòlic i senzilla i a la qual van donar suport buscant l'estabilitat del govern de la ciutat. Aquest és el sí facilitador, facilitar estabilitat, facilitar representativitat i suposo que això la ciutadania també ho ha començat a entendre. El senyor Albert deia eh, manifestant que es tracta d'una proposta de caràcter simbòlic, però també important i transcendent. És relativament senzilla. Això deia el senyor Albert, i aquí ens vam quedar, amb una proposta de caràcter simbòlic relativament senzilla. Ara sembla ser doncs, que no era això, i és perfectament doncs, legítim rectificar Esquerra més, signants de la proposta, han reafirmat el simbolisme de l'AMI, però que consideren de gran importància en el procés polític pel qual passa Catalunya. També han parlat clar sobre la relació amb l'entrada de Convergència a l'Ajuntament. Quan aquí es pren una decisió i s'aprova, s'ha de complir. I, I dir, no, és que aquí, si no en parlem gaire, això s'aguanta. El que s'aguanta? S'aguanta vostè estar al govern. O sigui, aquí estem a l'AMI, tots calladets, no fem res, com si no hi fóssim, però ho justifiquem perquè això ens permet estar a, a dins del govern. Doncs no, doncs no. L'AMI és simbòlic, però en aquests moments és important. En aquest moment el Parlament de Catalunya va aprovar fa pocs dies una declaració important. L'AMI reclamava als seus associats que s'hi sumessin, que s'adherissin. No és gratuït, les decisions en política no són gratuïtes. Després del debat, la proposta republicana ha aconseguit part de suport en els acords que demanen la difusió entre la ciutadania dels drets i dels deures que comporta formar part de l'AMI. Terrassa reclamarà a la Generalitat que restableixi les unitats de reforç del PIUC, el Pla Integral d'Emergències a Catalunya. Aquest programa incrementa les dotacions i les hores d'atenció sanitària durant els mesos d'hivern, de desembre a març. Així ho han acordat tots els portaveus dels grups municipals a proposta del PSC i se n'ha fet la lectura al ple de novembre. El document consensuat sol·licitarà que a Terrassa a recuperin els dos vehicles que reforçaven el servei de transport sanitari. També demanarà al Departament de Salut que en revisi el funcionament per millorar l'eficàcia del servei amb més recursos i horari més ampli. D'altra banda, el govern només ha rebut el recolzament de Ciutadans per aprovar dos expedients de serveis generals, una transferència de crèdit d'un milió i mig d'euros i dedicar 3 milions i mig de romanent de 2014 per amortitzar el deute de l'Ajuntament. La resta de partits s'han abstingut en la votació. En el primer cas, no estan d'acord amb algunes partides a què es destinen els diners i han demanat més informació sobre el tràmit. En el segon, qüestiona l'origen del deute i la gestió que s'han fet. També lamenten que aquests diners no puguin revertir en la ciutadania. Pel que fa a les propostes de resolució, solució no va prosperar la moció presentada per Terrassa en Comú per implantar a la ciutat una renda social municipal complementària per a famílies sota el llindar de la pobresa. L'ajut pretenia cobrir les necessitats més bàsiques com alimentació, habitatge, roba i subministraments. La proposta establia un calendari que arrencava el gener de 2016 amb un procés de treball per la seva implantació que finalitzava el setembre del mateix any. Tec va accedir a la sol·licitud del Partit Popular d'estudiar primer la viabilitat de la mesura, però finalment no va comptar amb els vots suficients de la resta de grups per la seva aprovació. L'Ajuntament desplegarà i desenvoluparà en sis mesos el Reglament Municipal per la Igualtat de Gènere, un text aprovat el 2011 però que encara no s'ha aplicat en la seva totalitat. La proposta impulsada per la CUP i Terrassa en Comú ha xocat amb l'oposició de Ciutadans i el Partit Popular. Amb tot, ha obtingut el reconeixement i el suport per part de l'equip de govern, que a partir d'ara ho tindrà en compte en els pressupostos i crearà una comissió de seguiment per l'implementació del reglament. Ja hem fet una matització a la proposta que em sembla que no us ha arribat i em sap greu, que és que hem posat que el termini serà aquell que considerin les tècniques i no els de, els de sis mesos, per tal de donar més, més termini i tenint en compte que el desplegament no és fàcil. S'hauria de demanar prèviament, abans de presentar una proposta d'aquestes característiques, informació sobre el desenvolupament del reglament i del pla d'igualtat intern de l'Ajuntament per valorar si cal o no aquesta exigència que es desenvolupi. Creemos que todo esto no es más que una inflación de comisiones que convindria solucionar por parte de todos los grupos municipales. Y este reglamento se podría desarrollar desde la propia regiduría, no no haría falta volver a tener otra comisión. La perspectiva de gènere en la política no és un procés natural, necessita una empenta. Calen accions decidides per assolir aquesta transformació exigida. Les institucions tenim la responsabilitat i l'obligació de ser exemplaritzants. Si nosaltres no prediquem amb l'exemple, com farem creure a les persones que les lleis que creem s'han d'aplicar. Necessitem un, un, un Ajuntament que tingui un reglament i aquest reglament no només l'ha d'aplicar la regidoria de la dona i les tècniques de la regidoria de la dona, l'hem d'aplicar entre tots i totes i ens l'hem de creure de debò. Han sigut milers i milers les dones que han tingut atenció gràcies als serveis i als recursos que s'han posat per part d'aquest Ajuntament, però no és suficient i la proposta té raó. Es va aprovar un reglament en l'any 2011 i no s'ha aprovat en la seva totalitat. D'altra banda, el ple ha aprovat reclamar la rebaixa de l'IVA cultural a un impost reduït, i no del 21%, tal com es troba ara. La moció socialista proposa establir el 5% de l'impost del valor afegit per activitats com el cinema, el teatre, el circ, la dansa i la música, i del 4% per a aquelles activitats culturals d'especial interès a l'efecte de mecenatge o patrocini amb desgravació fiscal. Finalment, l'Ajuntament ha aprovat a petició de Ciutadans suprimir un tracte honorífic al president de la Generalitat, Jordi Pujol, en tres plaques inaugurals que es troben a la zona esportiva de Can Jofresa, a l'àrea olímpica i al parc de Vallparadís. Ciutadans volia anar més enllà i fer un seguiment a persones o entitats que en el seu dia recolzessin el president de la Generalitat durant 23 anys. Aquest punt no només no va obtenir el suport de cap grup, sinó que es va guanyar els retrets d'Esquerra Republicana a moviment d'esquerres, que va titllar la iniciativa d'una autèntica cacera de bruixes digne del període més fosc del franquisme.